El meu somni ja ha arribat, ara tinc el supermaletí. El meu somni ha començat, ja és aquí, tots coneixeran Tom Sawyer. El més gran i valent, vull ser detectiu. Tenia moltes ganes de fer una producció perquè ara feia 2 anys que no en fèiem cap i ja en sortia per tot arreu les ganes de fer una producció. Llavors, el teatre familiar ens agrada molt i crèiem que podíem aportar una cosa molt interessant. I bé, doncs ens hi vam anar ficant. De mica en mica no sabíem per on anàvem i com si fos per art de màgia comença a encaixar tot. És gran i valent perquè vull ser detectiu, un gran detectiu. I bàsicament la pregunta va ser aquesta. Què et sembla si fem això? I la resposta va ser que sí, que aprovéssim, que hi havia la confiança plena de que fes el que volgués. I després de tot el temps plantejant on podien anar els temes, on no, quin tipus de so podia tenir cada una, el que crec que és important a Tom Sawyer Detectiu és que hi ha una mica de tot, que sona diferent. En Sherlock Holmes tenia en Watson. Segueixo molt les lletres perquè el que m'interessa molt és precisament la interpretació dels personatges, que el moviment que estigui a favor del que diuen, del que expressen i que tot això sigui sempre en la mateixa línia, perquè si no, no s'entendria res. Que quan acabi una música comenci un text, tot això és el que intento, que els canvis d'escenografia estiguin implicats dintre del moviment. Per tant, penso que és un procés creatiu interessantíssim i que el resultat serà molt bo precisament per això, per la unió que hi ha en l'equip creatiu. Gran equip, els més resolutius. Jo ets a dir que per mi era el primer cop que em trobava en un procés així, en el sentit que tot el tema musical fins ara no m'havia trobat i bueno, per mi està sent una experiència molt positiva, molt enriquidora i també penso que, bueno, a poc anem agafant, almenys jo, no? El tema agafar les coreos, agafar les cançons, agafar una mica... A l'hora d'anar unificant i anar veient una mica cap a on tot això acaba, com es va juntant, bueno, vas veient i cada cop es fa més fàcil també. És el bo d'un musical que es parteix de zero, no? Que es va construint i llavors com que cada dia vas veient que les coses que al principi et semblaven superabstractes s'ajunten i totes comencen a prendre forma i llavors a partir d'aquí és quan gaudeixes. Nosaltres fem espectacles pel públic familiar i familiar vol dir que agradi tant als petits com als grans i en aquest sentit vigilem que hi hagi picades d'ull tant els uns com els altres, que s'hi trobin a gust i que disfrutin de l'hora i 10, hora i quart que dura el nostre espectacle. I bé, és que estic molt emocionada, no sé què dir més, ja està.